Les instal·lacions portuàries estem acostumats a fer simulacres dins dels nostres ports cada any i complint de forma escrupulosa com fem en els plans d'autoprotecció que tenim homologats per la Comissió de Protecció Civil de Catalunya. Estos simulacres ens serveixen per a no només practicar aquelles situacions de risc en les que ens poguéssim veure involucrats, sinó també perquè són un element més d'excel·lència portuària. No només és els serveis que oferim a nivell de ports de la Generalitat, sinó que també practicar aquestes qüestions que són més internes, també al final això el que fa és que siguin estructures molt més excel·lents, millor, i al final tot això sempre és per a donar un bon servei a la ciutadania. I que ens permetrà detectar en el cas de que se pugui posar en pràctica això, si hi ha possibles errors, defectes o qualsevol cosa que tinguéssim que estar atents, tinguéssim que revisar els protocols per a que en cas d'una emergència real doncs, tot pogués sortir com és l'esperat. L'accident generarà un núvol tòxic que implicarà que tota la població al voltant hagi de confinar-se. Llavors el port practicarà el confinament de tota la gent que estigui a les instal·lacions en una zona segura, i per part de l'Ajuntament també se faran avisos a elements vulnerables com hospitals, com el CAP i com a les escoles, perquè aprofitant aquest simulacre també ells practiquen el confinament. Hem activat unes 7 dotacions amb un total d'uns 25 efectius i les tasques bàsiques que nosaltres realitzarem en aquest simulacre són les pròpies del cos de bombers, que serien el salvament de les persones i el taponament el taponament de la fuita per poder restablir, diguéssim, a la normalitat aquestes instal·lacions. Des de l'Ajuntament hem activat tot el que seria el protocol com si fos una cosa real. Hem de pensar, Déu no vulgui que no passi mai, però que si està, vull dir que ens ho prenguéssim en la serietat que pertoca. Pensem que aquí tenim residència de vells, tenim un CAP, tenim tot el que són escoles, nosaltres farem el nostre deure, el primer simulacre, i per tant espero que tot camini.